Família, com veieu, estic al tren, un tren certament còmode, per cert, fosc i antiquat, però molt més còmode que una Renfe o uns ferros. I estic aprofitant per editar el vídeo de Boston. Ara són les 6:09 del matí i en principi arribaré a Nova York cap a les 12. Someday I wanna wear a starry crown. Someday, I wanna lay down like God did. No és broma que acabo de perdre l'imant que aguanta el micro entre mig de les meves pròpies tetes. Acabem de sortir del MoMA i potser fa 10 hores que no mengem res. M'atreviria a dir que no mengem res des d'ahir a les 5 de la tarda i no és cap tipus de broma, portem 20 hores sense menjar. I quin és el primer aliment que ingereix el nostre cos? Unes patates absurdes d'un supermercat asiàtic que m'han costat 3 i 7 euros respectivament. Tot perquè no porto dòlars i no m'ho volien deixar pagar amb targeta, no sé que fes una compra superior a 10 euros. Aquestes són de puta gamba, no m'he donat compte i estan escaroses, però escaroses, tenen gust de menjar de peix. Les que valen 7,19 dòlars estan bones però tampoc acaben d'estar bones, simplement estan molt especiades. Són de curri però tenen un gust que no acaba de ser de curri, com químic, escaroses. Oh, estilo Detroit. Nyam! Família, molt bon. Família, em trobo d'esquenes al Tobo de Rock, és a dir, em trobo d'esquenes a Nova York perquè estic certament enfadada. Estava pensant que no hi ha res millor que Barcelona. Vale que Barcelona està més brut que Nova York, però és que els carrers són més rectes. La ciutat és més petita però és més maca si no fos perquè està plena de negocis que no són locals. Res mai superarà Barcelona i això em deprimeix profundament, o sigui, em fa feliç, no?, perquè treballo allà cada dia, però em deprimeix perquè és igual on vagi, res serà mai com Barcelona. I estic certament trista, certament decebuda, potser és perquè estic molt cansada del viatge en tren, però no sé, però estic una mica trista. M'esperaré que es pongui el sol i potser de sobte hi ha molts colors i és la millor ciutat del món i m'obsessiona i vull viure aquí, però de moment, tot i que quan he arribat he plorat de l'emoció, no m'ha funcionat tant com em pensava, me l'esperava molt més perfecta i crec que, per exemple, París m'agradaria més. Família, retiro el que he dit, només necessitava una mica de posta de sol. És bastant cuco, no? Soc tonta. Hola, he arribat a l'hotel i no sé per què he decidit fer-me una miqueta de cafè. Odio profundament, per cert, que els cafès aquí, la llet sigui tan petita, en plan, vale que us agradin els americanos, però d'aquí a fotre 1 mil·lilitre de llet, així que tot això que veieu aquí és cafè. Good morning, mis perfectes. Ahir no us vaig dir res més perquè realment vaig caure rodona al llit, vull dir, em vaig posar a roncar i no vaig ser-ne ni conscient. Ara anem a esmorzar al restaurant que tenim al costat de l'hotel, que és un restaurant com típic de Nova York, on hi han anat molts famosos, per cert, perquè ho he vist al cartell que de sobte hi havia la Kim Kardashian. I després toca avui fer ruta, anirem fins a Brooklyn, veurem l'Estàtua de la Llibertat amb un ferri, en fi. Som-hi que tinc gana, que ahir no vam sopar. No pensava que faria tot tan bona pinta. De fet, és que us ensenyo amb el mòbil perquè és bastant espectacular la pinta que fa absolutament tot. Ma mare s'ha demanat com un salmó noruec o alguna així, i jo carn amb uns ous, aquí unes patatones, una miqueta de pa amb diferents marmelades. En fi, il·lusió absoluta. Molt bona manera de començar el dia. He de dir que jo al principi no estava a favor d'aquest tipus d'esmorzars, però crec que em funciona. Crec que em pot funcionar molt perquè després ja no tens gana tot el matí. Pots dir una cosa lleugera i la tarda et passa millor. Bueno, no sé, m'està funcionant. Let's play a game. Què creieu que m'ha costat l'esmorzar que heu vist? 35 del teu, 22 del meu, i la propina que et fa... He deixat 10 dòlars de propina. Que és una borrada. I és poc pel que volen. Una quantitat de... Digue-m'ho tu què creus. Tu digue'm què creus que ha costat. 67, que em sembla indecent em sembla. Això sense propina el tiquet que ensenyaré. 72 dòlars més 10 de propina. L'esputo esmorzar m'ha costat 83 dòlars m'ha costat aquest esmorzar. Thank you, Lord, que m'arribarà una publi que farà que aquest esmorzar sigui calderilla. The start of nothing new.
Família, estem a Little Italy i per estar a Little Italy has de passar per Chinatown. Una cosa que em pensava que estaria més americanitzada i són literalment xinos insultant-te si no els hi compres el que vols. És despectiu dir xinos? No ho sé. Tio, xinesos que t'insulten en el seu idioma perquè li he dit que no li volia comprar una cosa i m'ha insultat. Un altre que havia robat alguna de l'Apple Store i ho estava venent. Bueno, jo ho he passat molt malament. Ara, en canvi, això és més maco, mireu. Ens hem cansat una mica de Chinatown, cosa que us dic si mai veniu. Little Italy ha estat Chinatown i és molt millor que el propi Chinatown perquè fa puta por Chinatown. I hem vingut en aquesta pastisseria, mireu, que es diu Ferrara, té 130 anys i és mítica, s'hi ha de venir més. I ara ens portaran un gelat. És fantàstic aquest senyor, un senyor grandiós, absolutament dement. Jo l'he demanat de blackberry i maduixa i la meva mare de salted caramel i pistatxo. I a més, sense demanar-ho, de seguida ens han portat un got d'aigua, que això poques vegades es fa, i jo ho agraeixo profundament perquè en realitat tenia set. Si mai veniu ja ho sabeu, s'hi ha de venir. Ferrara, 130 anys, mític. Segurament, no sé. No sóc pas d'aquí jo. Un gelats boníssim, s'ha de provar. But we both know that deep down, the feeling still deep down is good. In the halls of your hotel, arm around my shoulder so I can tell how much I meant to you, meant to sit back then. We had time to kill back then. You ain't a kid no more. Hem arribat al pont de Brooklyn. És bastant maco. No impressiona més que les fotos. Bueno, sí, impressiona molt més que les fotos. És impossible fer-se una foto decent, per tant m'he assentat al terra i m'he posat a gravar aquest vídeo. Com esteu? Us està agradant el vídeo? Que sapigueu que la meva crisi de Nova York explicant que no m'agradava se m'ha passat. Només necessitava descansar. Era realment això i ja està. M'agrada molt Nova York, m'agrada molt, és molt maco. Brooklyn no tant, perquè us he de dir que Brooklyn no m'ha agradat, més aviat em fa por, a més hi ha molt soroll, però Nova York sí, en especial la nostra zona, que és Mid Manhattan, m'ha obsessionat completament. A veure si avui amb sort anem a fer una mica de còctel a un lloc fantàstic i us ensenyo què tal. Família, m'he comprat una gorra fantàstica de Nova York, en realitat l'he comprat al Pau, però l'estic fent servir perquè tenia una mica de fred al cap i aprofitaré per donar-vos un tip. Si veniu a Nova York, no aneu pel pont de Manhattan, aneu pel pont de Brooklyn. Després, aneu a Brooklyn pel pont de Brooklyn i torneu a Manhattan com pugueu, però no pel pont de Manhattan perquè és feo de cojones, fot un soroll que fot mal de cap i a més, literalment no veus res. Així que sobretot aneu pel pont de Brooklyn i no pel de Manhattan. I si podeu tornar pel de Brooklyn, torneu pel de Brooklyn. Darling, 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 there's no need to worry. It's just a couple things. On my brain. If it's you and another, there's no need to worry. Cause I can sleep between. I'm a third wheeler. I'm a side better. I'm a home wrecker. Give it I up. estem al ferri de tornada perquè hem descobert, gràcies a un TikTok, que en comptes d'agafar el mateix que hem fet servir per anar, si agafem un diferent que val 4,5 per tornar, he dit que el d'anada era gratis, però si agafem un que val 4,5 per tornar, en comptes de deixar-nos a la punta de Nova York, ens deixa a literalment Mid Manhattan, que és on nosaltres tenim l'hotel, a la millor part de la ciutat. Llavors aquí tenim el nostre tiquet i ara anem cap allà. Aquests són els passos que hem fet avui. 19.400 i pensaràs, no és tant, ja, però és que són les 4 de la tarda. Jo, de veritat, que m'explotarà una cama al final. Hola, estic pixant. Com que sempre ens llevem tan aviat, ara no són ni les 9 del vespre i jo ja tinc son i vull anar a dormir. Però en el planning que jo mateixa vaig fer, posa que hem d'anar a Times Square i jo estic esgotada mental i físicament per anar a Times Square, però bueno, si ha d'anar, sort que ho tenim a 10 minuts caminant. Família, jo em pensava que anàvem a dormir i es veu que ma mare ha decidit que anem a Times Square. Estic tan cansada. Bueno, en fi, acompanyeu-me que això ho farà menys dur tot plegat. Oh, when it all, Yeah. all falls down. This the real one, baby. I'm telling you now. Chi-Town stand up. Oh, when it South side, south side. We gon' set this party off right. I'm telling you West side, west side. We gon' set this party off right. Man, I promise. She's so self-conscious. She has no idea. Good morning, New Yorkers! Avui es veu un dia duríssim, us el vaig explicar abans de res. Ma mare ha baixat, m'està esperant. M'acaba d'arribar la samarreta del Barça que vaig demanar. Ara li diré a la meva àvia que m'enviï una foto. Dia complicat. A veure, us explico què fem. El primer que hem de fer és agafar el metro i fer un caminet que es diu High Line, em sembla, que et porta com fins a Chelsea Market, que és on dinarem. I allà hi ha com diferents edificis famosos, rotllo de la Zaha Hadid, un altre que es diu The Bessel, bueno, diferents edificis. I llavors, des de Chelsea Market, hem d'anar fins a Greenwich Village.
Passant, atenció a tothom, casa de la Carrie Bradshaw, la meva preferida del món mundial. Ella ho és tot per mi. I llavors agafarem un bus per veure l'edifici Flatiron, que és aquest que és com el de Sueps de Madrid, i anirem a l'Empire States a les 8 de la nit. Què us sembla? Us agrada o no? Us veieu amb cor d'acompanyar-me? Espero que sí. Què? No és fàcil, No és fàcil, gravar amb aquest vent. Mireu on soc. Aquest edifici es diu De Wessel i és bastant perfecte. Està en una zona una mica avorrida, però l'edifici és xulíssim. Ai, sabeu què m'ha passat? Això us volia explicar. Estàvem anant a buscar el bus perquè el metro per algun motiu només deixava pagar amb cash, tot i que el vam fer servir normal, i de sobte m'ha cridat un sense sostre, però m'ha cridat molt fort com si m'anés a matar i m'ha donat un atac d'ansietat. Quin vent torro, tu. Ai, bueno, doncs aquest és l'inici de la ruta que fem avui. Bueno, aquest vent ja arriba a un punt que sóc el Justin Bieber i heu de conviure amb això. Sabeu on estic anant? A buscar un puto Frankfurt. M'apeteix que flipes un Frankfurt. Hello, here I got my Frankfurt. Sabeu que m'ha costat? 5 putos dòlars, m'escolteu bé? El meu Frankfurt de 5 dòlars que et pots menjar en 3 mossegades, si vols. Som a Chelsea Market i hem entrat a una botiga i hem comprat un suc, 2 sucs, aquests Twix que jo no havia vist mai, de cookies and cream, so let's try it. A mi el que em fa més il·lusió és la llimonada de maduixa. Molt bé, m'ha costat 5 dòlars i mig. Els val? No. M'ho mereixo, sí. Bueno, va, anem a provar això, que és lo important. És més petit, que els normals. No té la part de caramel, que sap una mica de greu perquè tècnicament és la bona, però bueno, està bé. Té gust com de galeta Oreo. Seguim al Chelsea Market i després de provar això anem a provar un bagel. Hem demanat el de pastrami, ou i formatge perquè és el que té més bona pinta i a més a mi el salmó fumat no m'agrada. Quan això vibri el anem a buscar i fem una review. Llueix així. Està superbo, amb el huevito, el formatge, cheddar. Hola, seguim aquí, hem parat en un italià per provar pasta. I aquest italià està a la guia Michelin i diuen que és el 20è millor del món. 20è és un mal número, però compta quants italians hi ha al món. Una barbaritat. Llavors, si el número 20 del món està molt bé. Tu ets el 20 del món? No, doncs a callar la puta boca. I ara provarem un molt bàsic, perquè jo he flipat. Per ser el número 20 del món només tenen 2 tipus d'espaguetis. Un amb tomàquet i l'altre amb pebre. Hola, mis perfectes. Ja tenim el meu plat de pasta fantàstic. Ai, i pesa molt. Això és el que em fa il·lusió, que pesi tant. Això és el que em faig jo quan torno a casa amb ressaca. Llueixen exactament igual que un plat d'espaguetis que em podria fer jo a la meva puta casa. Dia destrossat. No tenen espècies, estan crus i estan salats. I posava 16 millor lloc a la llista de millors restaurants del món. O sigui, han quedat 700 aquest any a la llista de millors restaurants italians del món. Així que, a partir d'ara, millor em faig la puta pasta a casa o la presento en concurs perquè capaç que quedo number 1. A veure, és que clar, espaguetis amb tomàquet realment no et donen gaire opció. Em refereixo que és complicat que et sorprengui, també. A veure, uns espaguetis amb tomàquet. M'he trobat aquest tros aquí d'espinacs o no sé què és. Té gust a marihuana, no és broma. Mireu on estic. Ella és mi todo, a casa de la Carrie Bradshaw. Jo pensava que ella era més pija. No és tan pija, no està en una tan bona zona, Ella és mi perfecta, però no està en una tan bona zona. Creieu que podria ser ella? Vosaltres m'imagineu vivint aquí? Un senyor s'ha enfadat molt amb tothom que hi havia allà perquè la gent s'estava fent fotos i ha dit que estan molestant els veïns, però no passava ni cap veí ni ningú estava cridant. Bueno, jo entenc que pot ser passat viure al costat de casa de la Carrie Bradshaw, però segur que tothom nou que hi coneixes li dius, per tant, puntito en la boca, amore, és que clar. Hem vingut a veure l'edifici Flatiron, que és un edifici, bueno, com us deia, com el de Sueps de Madrid, i llueix així. Dia completament arruïnat. Què volen dir aquests andamios? Doncs entrarem a la Lego Store, no? Si no podem fer una cosa, fem una altra. Mireu que trista. Plorarà. Està a punt de plorar de lo trista que està. So, és possible que se'ns hagi complicat una mica el camí, però res que no es pugui romantitzar, família. Absolutament res que no es pugui romantitzar. Res em funciona a mi que A Rainy Day in New York. Per què? Doncs perquè és una pel·lícula protagonitzada per Timothée Chalamet. Per què no hauria d'agradar-me que plogui a Nova York si literalment Timothée Chalamet ha protagonitzat una pel·lícula que es diu així? Ai, tant de bo estar-me 20 minuts caminant. Llàstima que només en tenim 10 fins l'hotel. Perdoneu-me, però la ciutat és més maca així, mireu.
Literalment, Nova York està feta perquè plogui. Molt més maca, no tinc paraules. Inclús em sorprèn. La putada és que tenim hora a l'Empire State i si segueix plovent em temo que no veurem una puta merda. Perquè clar, estarà tot ple de boira. Però bueno. Manifesting, família! Us esteu mullant una mica, Vosaltres no us hauríeu de mullar, això sí que és veritat. Poseu-vos ràpid a resguard que no vull que us trenqueu. Adéu, ens veiem a l'hotel. Després de 2 hores a l'hotel havíem de sortir per anar a l'Empire State, però hem canviat l'hora perquè plou i em temo que hi haurà boira. So, we're going to the public library. I després anem a sopar al fucking Joe's Pizza, però la meva opció és que ens ho porti un Uber Eats. Ma mare vol sopar allà, però és que allà no hi haurà lloc. Està literalment a Broadway, hi haurà una cua d'1 hora aprox. Potser no, però està plovent. Mama, segueix havent-hi turistes retrasats mentals. Ja, però és que com no- tu, que tu n'has de fer el mateix. O sigui, és que tu n'has de fer el mateix. Bueno, que la meva opció és un Uber Eats, que és el més lògic, perquè t'ho porten, tu vens d'aquí, mires una pel·li i tal, és el plan de pizza que tothom té al cervell. Vale, Meva mare, thank you Lord, thank you Jesus. This is my outfit for the day, and if you don't like it, you could leave. No està ni plovent, haguéssim pogut anar a l'Empire State. Tun, tun, tururun, tun, tun, tururun, New York. No és fàcil veure els edificis, perquè com que t'hi foten andamios pel mig, doncs no es veuen bé. Però ara sí, Tun, tun, tururun, tun, tun, tururun, New York. Enteneu o no enteneu la vibe? Mireu. Tu, tu, tururu, sh, tu, tu, tururu, tu, tu, tururu, New York. Què us sembla com canto? Us agrada? I love it. I love you. Amb el maco que és el català i n'hem d'anar parlant anglès per tot arreu. L'altre dia em vaig trobar una senyora peruana que venia a Mangos, que parlava castellà, em va fer una alegria. Poques vegades m'havia fet tanta il·lusió algú parlant castellà. A la meva vida, mai tanta il·lusió. Aquí s'ha gravat el dia de mañana, no? Diu ma mare. De moment puc dir que és bastant maca. Mireu. Bueno, el que us estava dient. Aquí s'ha gravat la pel·li de El dia de mañana, que és allò que s'inunda tota la llibreria, que a mi em fa puta por, perquè jo la volia anar a veure abans de veure la llibreria. Tipo, volia posar-me-la a Netflix abans de veure la pel·lícula, però és que em fa por. Jo de seguida tinc por per les coses. Per exemple, Stranger Things. Em podria cagar a sobre de la por que em fa. És una cosa bàrbara. No tolero quasi res. Bueno, han passat literalment 5 minuts, tant de bo haver-vos ensenyat el rellotge, i ens estan xutant. Així que donem la llibreria per vista. L'última vegada que us he parlat és literalment fa un minut, però hem entrat a un restaurant que jo em pensava que s'hauria d'entrar amb reserva i de cop ens han vist com mirant i ens han dit entreu, i me fa una mica d'il·lusió perquè jo l'havia vist ja aquest restaurant. I fan pasta i tal, bueno, fa molt bona pinta. És que avui hem menjat molt malament al Chelsea Market i llavors menjar una bona pasta és una cosa que em deixarà dormir planíssimament, com poques vegades he dormit a la meva vida. Time to go to sleep, bye bye. És que se m'havia oblidat grapar i estic molt cansadeta, vale? Parlem demà, família. Adeu! Good morning, welcome for another day in the city. Com esteu? És dijous i són 7:45. Avui crec que és el meu dia preferit perquè comencem el dia anant a un mirador al Summit, a més, que tothom el recomana àmpliament. I després em sembla que fem miqueta de ruta per Central Park. I com que ahir al vespre finalment no vam anar a l'Empire State perquè feia com pluja, com boira, tal, teníem por d'anar a veure-ho, vam canviar l'hora a avui al vespre a les 8. Llavors també farem una miqueta d'Empire State. Bueno, va, vaig a vestir-me, vaig a acicalar-me, a netejar-me una mica i que comenci el dia. Després d'aquesta experiència al Summit, hem decidit pujar a l'última planta i comer. Hola! Com que el Summit el tenim literalment 2 minuts a l'hotel, estem tornant a l'hotel perquè ara anirem en bici per Central Park. Si trobem la manera de llogar les bicis, i jo vull anar a buscar uns cascos per escoltar music. Heu vist l'habitació de l'hotel? No sé si us l'he ensenyat. Crec que no, Crec que no us he ensenyat l'habitació, oi? Aquí, miqueta de clau. Aparentment encara no ens han vingut a fer el llit, us l'ensenyo igualment. Aquí tenim una miqueta de cafetera amb una miqueta de càpsules que ens van portar
Bueno, aquí jo sent desordenada, una miqueta de llit i una miqueta de cosa d'aquestes que no sé com es diu. Bueno, let's get ready. Nos vemos en Central Park. Jo fa molt temps que no vaig en bici, aproximadament fa un any, perquè l'última vegada que vaig anar en bici va ser a Amsterdam i me'n recordo que m'ho vaig passar fatal. Però bueno, farem el que podrem amb el que tinguem. Primer hem d'aconseguir llogar la bici, que jo això també ho veig una gran aventura, perquè no crec que sigui tan fàcil. Bueno, família, ha passat una cosa amb la bici, ho sento, i és que ha vingut un senyor. Justament nosaltres anàvem a un lloc de rental de bicis que el teníem gairebé ja al costat. I a la cantonada ens ve un senyor ensenyant-nos un cartell de les bicis que tenia com si fos un cartell de tipus de droga que podies comprar. I llavors ja no hem volgut entrar en aquella puta paradeta on anàvem a llogar la bici i ara m'he cagat encima. Així que crec que ho farem caminant, perquè en cavall no tronca. És caríssim, sí. Ja, però el Timothy Chalamet ho fa. Però el Timothy Chalamet ho fa a la peli. Mira, anem a aquell. Bueno, com veieu, no estem anant en bici, estem anant caminant i tampoc estem anant en cavall com jo volia. No, perquè s'hortarava. Tot i que sigui molt cutre anar amb cavall, a mi m'havia funcionat la idea perquè, com sabeu, el Timothy Chalamet a Rainy Day in New York, ell ho va fer. I llavors jo volia ser aquesta, mireu. Això és el que jo aspirava. Total, que ens ha parat un senyor, que no sé com es deia, segons la meva mare Freddy, però no es deia així. Però perquè ella ha pensat, quin és el nom més english que puc trobar? I ha dit Freddy, però no es deia Freddy, mi pana, segurament es deia, jo què sé. Primer ens ha parat un senyor, en Freddy, li direm, a demanar-nos que si volíem bicis. I nosaltres, en principi, sí que volíem bicis. Això després de l'incident que us he explicat de que ens estaven intentant vendre una bici com si fos droga. Llavors, nosaltres, en principi, sí que volíem bicis, així que l'hem seguit un tros. Però de sobte ens ha començat a no sé què del discount i jo li he venut la moto de que volíem anar a un altre puesto primer, que després ja passaríem a veure-li. Bueno, s'ha molestat una mica, però tot solucionat. I després, el que ha passat és que jo he decidit que era molt bona idea anar amb cavalls. I tot i que ma mare pensa que és hortera, però hagués estat molt més còmode, però bueno, ens ha parat en pana Kevin, que aquest sí que es deia Kevin, perquè ens ha presentat el seu cavall que es deia Sam, i ha dit, his name is Sam and my name is Kevin. I llavors jo li he dit, very good. I llavors m'ha muntat la paranoia, no sé quantos, bueno, que 40 minuts valien 140 euros. I li he dit, very expensive, eh? I llavors jo li he dit a mi pana en Kevin, she doesn't want to pay, thank you very much. I m'ha dit, where are you from? Jo li he dit, Barcelona. I m'ha mirat amb una cara de que m'havia entès que era una tacanya de merda. O sigui que aquesta és la fama que tenim els barcelonins a Central Park, my family. So won't you say you love me? I'll make you so proud of me. We'll make them turn their heads every place we go. So won't you please be mine? Família, aquí ha vingut el Timothy Chalamet i la Rosalia i no és cap tipus de broma, em fa una il·lusió estar aquí. Hi, 2 hot dogs and 1 water. Mustard and ketchup? Yeah, both. El cas és que aquesta paradeta és molt viral i tenir-la aquí val, no és broma, 250.000 euros l'any. 2 hot dogs i una aigua petita, que per cert fa astringència, m'han costat $9. Sembla car, però és més barat del que és normalment. M'he sentat a les escales del Met com farien Serena i Blair Waldorf de Gossip Girl, mentre em menjo aquest puto hot dog que està, he de dir, prou bo, per explicar-vos que tenir aquesta humilde paradeta aquí davant del Met val 250.000 euros l'any. Què vol dir això? Doncs una llicència mensual de 20.000 euros. No és poc, eh? Ara mateix aquí davant del Met només n'hi ha una, però n'hi acostumava a haver 2. Això vol dir que es multiplica per 2, és a dir, $500.000 a l'any tenir 2 petites furgonetes on vens hot dogs de 5 euros. I pensaràs, bueno, 500.000 euros, vale, és una putada. Cobres bastant, perquè aquí en un moment s'hi ha fet una cua. En qualsevol cas, no és tan fàcil, perquè el pobre amo, o no tan pobre en realitat, perquè deu ser milionari, es diu Dan, i cada puta nit de la seva vida ha de venir aquí a fer guàrdia, perquè si s'emporta les paretes a casa seva, pot venir qualsevol altra pareta de la ciutat, instal·lar-s'hi, i tot i que haurà de pagar la llicència, no el faran fora. De fet, hi ha un programa a Netflix on en algun moment donat es parla d'aquest home d'aquí, i fins i tot la seva filla ha fet una recaptació de firmes perquè això no sigui així. En fi, aquesta és la pareta de Frankfurt més viral de tot Nova York. No sé si són els més bons, però he de dir que estan molt bons. Every breath you take and every move you make.
Bueno, família, estem al Guggenheim, museu per cert molt més ordenat, perquè mireu, l'únic que has de fer és anar donant voltes i ja sol s'organitza. I llavors de tant en tant hi ha alguna sala com ara aquesta. Bueno, hem acabat el museu, no és broma que potser l'hem vist en mitja hora. L'edifici, clar, perquè és del Frank Lloyd Wright, que a mi m'agrada molt, el vaig estudiar quan feia batxillerat. I algunes obres també són xules. I algunes, bueno, estan bé i algunes són fees, com a tot arreu. L'únic que a mi m'ha decebut perquè no sabia que era tot la mateixa puta avantguarda, clar. Potser m'hagués hagut d'informar i ara estaria, doncs ja ho sabria, no m'hagués decebut. Ara passarem pel MoMA, que vam anar el primer dia, em sembla, però per la botiga, perquè ma mare no sé què vol comprar i jo potser em compro una tassa que m'agrada molt i anirem a l'hotel i descansarem i després toca Empire State. I a veure què sopem avui. Avui tinc ganes de tornar a sopar bé. Clar, és que acostumar-se a menjar bé és fàcil, Us començaré a parlar així i així de pas no heu de pagar l'entrada si veniu aquí i ja el veieu. Vaig a mirar quanta estona tenim fins a la botiga del MoMA perquè em sembla que hi ha 45 minuts a peu. Hem agafat el bus per anar del Guggenheim a la botiga del MoMA, que ma mare no sé què es vol comprar, i mireu amb quin edifici ens hem trobat, que jo em pensava que era només la campanya de Nadal i resulta que és així tot l'any. M'ha fet una il·lusió. Mi perfecta. Mireu-lo. Mi perfecta. I just al costat, la fucking Trump Tower. És menys hortera del que em pensava. I tot i que ell és un desgraciat, és veritat que és una mica xula la seva torre. Hòstia, família, quina palanque! I aquest granote? Mare de Déu, això és de menjar tan malament aquí als fucking United States. Demà és l'últim dia. Oh, thank you, Lord! Thank you, Jesus! God bless America! Anem a mirar quina hora és. Ui. 19:13. A les 8 tenim hora de l'Empire State i tenim 15 minuts caminant fins allà. Estic tan cansada. Poques vegades a la meva vida he estat tan cansada. I mira que no he fet res. I l'únic que vull és escoltar música, no sé ni com gestionar-ho més ja, en plan, no, em fotria els cascos, cancel·lació de ruïdo i escoltaria música 8 hores seguides. Si ho necessito per seguir sobrevivint, de veritat, m'està costant molt, vaig a fer-ho. Hard times, gonna make you wonder why you even try. Hard times, gonna take you down in love when you cry. Ja sé que canto malament, però us foteu perquè vull cantar un altre. Com que només estic mirant TikTok, els meus únics referents musicals avui són aquests. Que bona! Oh, no. No. So, he comprat 2 tasses que posa I love New York i pensareu, vaya puta merda de tasses. Pues no, ¿vale? Perquè no són mugs, no són tasses normals, són tasses aesthetics. Què us penseu, que jo sóc una cutre com vosaltres? Pues no, tronques, jo sé de moda i jo sé d'estètic, no com otras. Mira, n'he comprat 2. I són com gots de paper, però són durs, de ceràmica. I són de mi perfecta. Oh! Ia! I diràs, i per què n'has comprat 2 si estàs sola sempre i trista? Si ningú t'estima? Pues perquè l'altre és per la Berta Roca. Vale? Tant de bo quedar-me aquí a dormir. S'ha d'aprofitar. Cállate, no vull aprofitar. Vull dormir, si us plau. Prou de tanta puta tonteria, anem cap allà. Crec que aquesta experiència entra en la top 3 experiències més cutres que he vist en la meva vida. O sigui, com ha de ser això l'Empire State? Com ha de ser aquesta finestra de merda? És broma que això és les vistes de l'Empire State? Bueno, per antic que sigui, és la cosa més cutre que he vist en molt temps, però de veritat, sembla que estigui al barri rojo d'Amsterdam. En realitat hi havia un altre pis, es veu, al 86è pis, que hi ha una mica de reixeta, bueno, ara millor potser. Tampoc no cap cosa, Vull dir que si us el podeu estalviar, us l'estalvieu, millor en el Summit. El Summit és el millor. Veieu quin dia és? És 15 de març. Això vol dir que fa una setmana que vaig tornar de Nova York, que encara no heu vist el vídeo i que no el seguireu veient perquè se m'han borrat tots els vídeos de la Osmo Pocket. Vosaltres pensareu, ala, quin greu, i jo pensaré, thank you Lord, que no he d'editar més. O sigui que aquí us quedeu, mis panes. See you soon in my próximo vídeo. Bye bye. Doneu like, subscriviu-vos i ja està. Adéu.